Hola, soc Maria Fradera i això és Fradera TV. Comencem. Bon dia, Catalunya. Avui veurem el temps amb Francesc Mauri, que, per cert, es presenta molt calorós. Bon dia, Francesc Mauri. Què ens trobarem aquesta setmana? Bé, doncs sí, moltes gràcies, Marcel Fradera. Doncs a Catalunya tindrem molt de sol. Què vol dir això? Doncs que no s'aproparan les pluges. I atenció, els recomanem que com que pujaran tant les temperatures es posin crema solar a sota de la mascareta. El que sí que els hi recomanem, sobretot, és que si tenen algun moment per anar a banyar-se a la platja, que s'hidratin en tot moment, perquè les temperatures seran bastant altes. Atenció, m'informen que les temperatures podrien arribar als 80 graus. Gràcies, Mauri, per la previsió meteorològica. Vigileu, alerta a tot Catalunya pels 80 graus, com ha dit el nostre company Francesc Mauri. Nosaltres ho deixem aquí. Gràcies per la confiança. Adéu. M'informen que hi ha gent que ha vist els meus vídeos i que encara no l'ha subscrit. Última hora. Discurs del president Artur Mas. Catalans, catalanes, una mica de serietat. Subscriviu-vos al canal de Marcel Fradera, sisplau. Visca Guillerinha, en Bel·lusia.